No, ha de fer por de veure-les. Què n'opina dels gegants de festa major? Bueno, els hi falta cintura. Jo els veig molt rectes i amples, semblen armaris disfressats. Perquè sí. Home, no es mouen d'aquí. És una estructura feta. No, hòstia, no té figura, la cosa. Saps què vull dir? I la geganta té la mateixa cara que el gegant, però amb la peluca. O sigui, només canvia la peluca, té la mateixa cara d'home. A vegades, segur, has vist això o no? Sí, sí. I el forat aquell que tenen aquí perquè el geganter hi vegi... Perquè hi vegi, perquè el porti. Massa poc tupit, home, no es veu, si se li veu hasta els granets que porta a la cara, home. Es veu tot. Que hi ha forats d'aquests que a vegades costa de veure, Que jo crec que tenen dificultat, que s'amorren... No, jo els veig molt, jo els veig tots, és massa gros, veu mig cos. Sí? Sí, tu no hi veus gaire, canvi les ulleres, I després una altra cosa. cosa. Jo veig que s'hi fixa més, vostè. Una cosa et diré, els peus falla. Quan veus que van amb bambes... Perquè van més còmodes. Home, però tu veus un rei amb la corona, amb aquelles joies, aquelles coses, aquell bastó, i mira si hi ha unes bambes desgastades, home, amb els mitjons mig bruts, home, posa't una cosa de xarol, de sabateta, saps? Però no seria tan còmode de portar el gegant. Bé, ja enllestim perquè això és una mica absurd. Què opina vostè d'Alexandre Bell? Recordo que és l'inventor del telèfon. És que veia que dubtava, per això l'he apuntat. No ho sabia qui era, no, la veritat. És aquest senyor, que té aquí darrere, sí. De jeta. Per què? Home, per l'amor de Déu. Per què? Va inventar un telèfon. Home, va inventar un... No podia demostrar que funcionés. Si inventes un telèfon no demostres, aquí truques. Tu fots el telèfon allà i esperes que truqui algú. No, funciona, però clar, quan no hi ha un altre telèfon inventat, el tio va i es fot la medalla. El tio que s'hauria de fotre la medalla és el tio que va inventar els dos telèfons. El que truca i el que rep. Però és el mateix. No, aquest és inventor del telèfon, ho has dit en singular. Sí. Va inventar un telèfon, el primer, sí o no? Sí, però... Què fas? Clar, com demostres que funciona? Perquè després em va... Burro! Perquè després em va fer un altre. Després em va fer un altre, ell mateix. Però de moment el primer res, Quan va tardar a fer el segon? No ho sé, el mateix que el primer, suposo. No sé, truca'l, si no ho saps, truca'l.